Hola, aquest és el podcast setmanal de notícies locals de Ràdio Hostafrancs. Unes 200 persones procedents d'Ucraïna arriben cada dia per tren a la ciutat de Barcelona. Des de dissabte 5 de març, la Creu Roja manté un dispositiu d'acollida a l'estació de Sants per atendre i orientar aquests ciutadans ucraïnesos que arriben després d'un viatge molt llarg i dolorós per haver hagut de deixar el seu país, casa seva i, en la majoria dels casos, membres de la seva pròpia família, ja sigui perquè han quedat lluitant contra la invasió russa o per altres motius. Bona part dels refugiats arriben a la capital catalana com a punt de trànsit perquè tenen familiars, amics o contactes a altres ciutats de l'Estat. Altres s'acabaran establint a Barcelona o a altres poblacions de Catalunya. Per atendre tot aquest flux de persones s'ha habilitat un hotel de la zona Sants Hostafrancs que ja està funcionant com a centre de rebuda. L'acollida de refugiats ucraïnesos es fa de forma coordinada amb l'administració de l'Estat que gestiona els permisos de residència, la Generalitat que s'ocupa de l'allotjament, de l'atenció de salut i de la tutela dels menors en els casos en què sigui necessari, i l'Ajuntament que també hi posa els recursos municipals d'atenció social. El regidor de Sants Montjuïc, Marc Serra, ha informat sobre aquest dispositiu d'acollida en el ple del districte reunit aquest dijous 10 de març. L'estació de Sants, que és ja un dels principals punts d'arribada, especialment en tren, estan arribant al voltant de 200 ciutadans ucraïnesos al dia i estem treballant de forma molt intensa amb Creu Roja, amb l'Estat i amb el Govern de la Generalitat per poder donar resposta. Segur que hi haurà novetats ben aviat i aquest petit dispositiu que hi ha muntat ja a l'estació de Sants s'anirà ampliant per poder donar resposta. Mantindrem informats als grups municipals i també a la ciutadania perquè el que ens ha arribat fins ara és un crit unànime de solidaritat i de voluntat d'acollir a les persones que arriben a la nostra ciutat. El dispositiu de la Creu Roja per a la rebuda dels refugiats és multidisciplinar. Se'ls facilita ajuda psicològica, jurídica, transport o allotjament. A més de l'hotel de rebuda ubicat a prop de l'estació de Sants, hi ha centenars de llits disponibles a altres punts de la ciutat. La previsió és que la necessitat de suport d'emergència als refugiats de la guerra d'Ucraïna s'allargarà durant mesos. Des d'aquest dilluns 7 de març, el bus 91 no puja de la Gran Via al carrer Constitució pel carrer Mossèn Amadeu Oller, sinó que ho fa per la Rambla de Badal. A més, la parada del davant de Sant Medir deixa de ser origen i final. La línia ara té un caràcter circular i l'autobús només queda aturat uns minuts a l'altre extrem, és a dir, a Manso, Calàbria. La línia de bus 91, que uneix el barri de la Bordeta amb Hostafrancs i Sant Antoni, on hi ha el Cuap Manso, manté els horaris i la freqüència de pas i també el temps de trajecte, però modifica el recorregut per ampliar la cobertura a la Bordeta i evitar-ne els punts de més intensitat de trànsit. Fins ara pujava de la Gran Via pel carrer Mossèn Amadeu Oller, anava i tornava de la rotonda de la Rambla a Badal pel carrer Constitució i després s'aturava uns 10 minuts a la parada de davant de l'església de Sant Medir. Ara el bus 91 segueix per la Gran Via fins al carrer de Parcerissa i arriba a la Rambla de Badal per l'avinguda del Carrilet. Llavors puja per la Rambla fins al carrer de la Constitució, que ara recorre només en sentit Besòs. Com que la línia és circular, només té origen i final a la parada de Manso, Calàbria, al barri de Sant Antoni, i per tant l'autobús no es queda aturat al carrer de la Constitució davant de Sant Medir, tot i que hi manté la parada per pujar-hi i baixar-ne. Han quedat anul·lades 3 parades que feia el 91 al carrer de Mossèn Amadeu Oller i al carrer de la Constitució en sentit Llobregat. La primera s'ha substituït per una nova parada a la Gran Via, just després de passar a Mossèn Amadeu Oller. El 91 també s'atura a la Rambla de Badal, només tombar des de l'avinguda Carrilet, en una parada compartida amb l'autobús B-3, que facilita la connexió amb la xarxa ortogonal d'autobusos.
Fins al 31 de març es pot visitar a Casa Mèxic, al carrer de Mir Geribert, número 8, l'exposició Núria Feliu a Amèrica, una mostra comissariada per Albert Torres que recull el pas de la cantant per Nova York, Washington, Caracas, Quito, Buenos Aires, Rosario, Paraná, Montevideo, Mèxic, Guadalajara i Puerto Vallarta. L'exposició compta amb fotografies, vestuari de la cantant i, naturalment, cançons de la seva vessant professional basada en músiques americanes, des del jazz al bolero passant pel tango i la samba. Núria Feliu Amèrica deixa testimoni de la relació que va tenir la cantant sancenca amb els casals catalans al continent americà. El comissari de l'exposició, Albert Torres, va fer un ràpid relat guia a partir de les fotos i els objectes en la inauguració de la mostra. Aquí tenim el primer viatge, que jo crec que va fer una parada, no podem parlar amb ella perquè ara mateix ella no ens ho pot explicar del tot, no? Però això està en portuguès, per tant jo crec que va ser una parada a les Açores via Nova York, perquè estem parlant dels anys 60, amb avions d'hèlice i tot. I aquí amb el Tete Montoliu va ser el primer viatge que ella fa als Estats Units, precisament, a cantar el Waldorf Astoria. Aquí tenim la porta del Waldorf Astoria, un dels hotels més importants de Nova York, en unes jornades. I aquí en el llibre, que és els 25 anys, podrem veure aquesta Feliu cantant a Nova York per primera vegada. Important l'any 66, perquè a més va cantar en català, sabeu que és el que feia ella, i per tant el cònsol d'Espanya als Estats Units en aquelles jornades tampoc li va fer gaire gràcia, i que a més acabant cantant el cant dels ocells, aquestes coses tan patriotes. Amb en Tete, la dona del Tete, com es deia, Albert? Pilar Morales. La Pilar Morales, aquí la tenim, i després va fer altres viatges, perquè això és el 71, i són uns quants anys després, amb una foto magnífica a Chinatown, a Nova York. Discos amb el Lou Bennett, amb els seus amics, tots aquells discos que veurem per allà també, i òbviament la relació amb Amèrica també era en dues direccions, perquè òbviament una persona catalana que cantava el que cantava jazz, doncs quan van venir els grans del jazz que venien a Barcelona, doncs va ser ella qui els va rebre. Són fotografies originals de quan la Núria rep a la Ella Fitzgerald i a Duke Ellington a l'aeroport del Prat. Per tant, realment, una noia molt jove, perquè l'any 67-68 doncs, tenia els anys que tenia, 25, 26, 27 anys, va ser la persona triada per rebre'ls. Gràcies a la família tenim vestits, túniques, aquestes coses extremades que es posen a la Feliu i que realment marquen molt com és la Núria. Hem posat aquests més negres aquí perquè realment el món del jazz ens suggereix molt això. Caracas, la primera vegada que una copla anava a Amèrica va anar amb ella, una copla amb sardanes. I aquí hem posat aquestes fotografies, també totes originals, del concert que fa el Hilton de Caracas, compartint cartell amb Tom Jones, és important això, vull dir, figures internacionals que probablement la gent de Caracas no sabia que era la Núria Feliu. I això també ho hem constatat nosaltres quan a vegades anàvem a Puerto Vallarta, a un concert, allò tenia certa por, i aquí aquesta gent de què em coneixerà. No només hem de visitar els casals catalans, hem de visitar altres llocs perquè la gent d'aquells territoris sàpiguen que hi ha gent que està cantant en català les cançons d'ells. I això és una cosa que va fer molt. Fotografies molt boniques també, de no només l'actuació, no només a l'Hotel Hilton, sinó la vida privada que tenien en aquests viatges. A l'estrena de l'exposició van assistir la regidora presidenta del Consell de Districte de Sants Montjuïc, Neus Munté, i la presidenta del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, Lluïsa Arill. Fins aquí el resum informatiu setmanal de Ràdio Hostafrancs. Podeu seguir en tot moment l'actualitat local i de proximitat a través del web radiohostafrancs.cat i també a la nostra emissió de ràdio i a les xarxes socials.